Entre l'11 i el 16 de novembre, el Born Centre Cultural serà l'escenari de Barcelona Novel·la Històrica, una nova cita per al debat literari a la manera de B.C. Negre, però centrada en la narrativa històrica. Allà s'hi faran diverses taules rodones al voltant d'aquest gènere, on autors, editors i il·lustradors debatran qüestions com el rigor documental, els límits de la imaginació a l'hora d'elaborar una trama o la novel·la històrica gràfica. En aquesta edició tindrà un protagonisme especial la narrativa centrada en els fets del 1714. I els ciutadans d'avui, entre altres coses, demanen amb, amb gran avidesa, diria jo, recuperar la, la seva història. no només per entendre millor el, el present, la qual cosa en algun text polític actual s'explica doncs, diguem-ne per si sol, sinó també perquè, com, com deia en Jaume, doncs, aquesta ciutat, la història la tenim a peu de carrer, la vivim molt. En les jornades participaran escriptors, historiadors i periodistes com Jordi Sierra i Fabra, Albert Sánchez Pinyol o Josep Maria Soler Sabater. En aquesta primera edició de la setmana, l'escriptora britànica Lindsay Davis rebrà el Premi Internacional de Novel·la Històrica Barquino.